Francesc Buïls lleva solo unos meses ocupando el cargo de conseller de Turismo de Baleares. Sin embargo, durante este tiempo ha tenido ocasión de tomar el pulso al sector y ya tiene claro cuál será la base de la estrategia de su departamento en esta legislatura. Mantenir aquelles coses que estan funcionant, que ens donen que viure, amb un model bàsicament de sol i platja, que porta el 80% del PIB de les illes, i per tant un canvi cap a un model de qualitat, però un canvi tranquil sense rompre l'actual. En matèria de promoció, la apertura a nous mercats serà prioritària. Definint i actuant a mercats potencialment importants, que bàsicament pensem que són nous mercats de la Unió Europea, Polònia, Txèquia, inclús algun de fora com pugui ser Rússia, i intentant recuperar també un mercat tradicional com havia estat fins ara el francès. Otro de estos nuevos mercados es el estadounidense, que el conseller ha visitado recientemente, pero también es esencial la captación de segmentos de población concretos. Entrar dins nichos d'un poder adquisitiu més alt, fent especial incidència amb aquells que pensem que són importants, turisme nàutic, turisme de golf, turisme senderista, gastronòmic, cultural. Precisamente la cultura será el eje de la estrategia promocional de Baleares, mientras que en materia de ordenación se abordarán asignaturas pendientes. Detectar que hi havia hagut un impàs important, que trobàvem que s'haguessin pogut fer moltes més coses i que les línies bàsiques van en dos sentits. Un objectiu clar, Platja de Palma i Palau de Congressos. Pensem que Platja de Palma pot ser un impuls i un baluart en el sentit que ha de ser reflexe del que volem que sigui una destinació madura. En este y otros proyectos valora especialmente el consenso con el sector privado, que ya le ha ido transmitiendo las materias donde precisa la intervención institucional. Regularitzacions, canvi d'ús, fer feina per millores en temes de qualitat, temes d'innovació i més de, crec que és un dels grans reptes, millorar en aquest sentit. Asegura que el nuevo govern no plantea rupturas respecto a la política de la anterior legislatura, aunque habrá algunos cambios sustanciales. Hem de ser capaços d'arribar a establir la manera de cooperació de l'empresa privada i l'empresa pública, en el que fa referència a promoció, que hem de fer un canvi en el que fa referència a les inversions que fins ara ha fet el govern en plans d'estacionalització, de dinamització. Volem millorar infraestructures, com he dit abans, també per nosaltres important el patrimoni territorial i mediambiental que tenim i per tant serà un punt de referència i de col·laboració amb altres conselleries del govern. La conselleria apoyarà la mejora de los servicios por encima de otras inversiones, aunque esto no significa renunciar a grandes proyectos como el del Palacio de Congresos de Palma. Tengo reunions amb infinitat de col·lectius que estan vinculats en aquests dos projectes, també en SUTE. Varios temes, vull dir, no tan sols que pensem que no s'ha de rompre, estem mantenint els plaços que havia marcat l'anterior govern, que no eren tan ràpids com han volgut fer-se, però entre altres coses perquè tant a nivell urbanístic dins l'Ajuntament com a nivell administratiu dins la conselleria, el tema de Palau de Congressos tenia algun problema administratiu que en aquell moment està en via de solució i que per tant no serà un problema dels plaços. Buïls reconoce el esfuerzo que ha hecho y sigue haciendo el sector privado, al que plantea dar mayor participación. Hi ha molts recursos privats en promoció turística. Crec que és una de les coses que són realment i permanentment oblidades. El que passa és que si aconseguim juntar amb un sol organisme les administracions públiques i el sector privat, les decisions d'on s'ha d'invertir, en quins nichos i quins mercats seran conjuntes i per tant tindrem més recursos públics i privats per fer promoció. El conseller explica així la necessitat de reforçar la promoció de les illes per separado. No totes se dirigeixen en els mateixos segments. Si jo xerro de golf a Menorca i Eivissa, no ho entendran igual que si xerro de golf a Mallorca. Avui aquí tenim 28 camps que no s'han promocionat com Déu mana i, per tant, això serà un element específic de promoció d'un turisme desestacionalitzat i d'un poder adquisitiu alt, que no pot tenir el mateix tractament a Menorca que es reserva la biosfera quan m'ho xerrarà d'espais naturals, de recorreguts dins parcs naturals, de realment aprofitar, entre altres coses, el moment que puguin anidar els ocells per poder fer visites guiades i realment estructurades, o d'Eivissa, que és patrimoni d'una habitat. Sobre los resultados de la temporada, considera necesario hacer una lectura profunda. Les dades són bones, el volum de passatgers inclús dins el mes de setembre, les illes petites, que eren les més complicades, està seguint bo.
Llavors podríem parlar de zones determinades amb algunes dificultats que haurem d'intentar corregir o ajudar a corregir, però en definitiva, si realment creiem que la via de la qualitat i la innovació és el camí a seguir, haurem de deixar de xerrar tant d'ocupació per intentar xerrar de rentabilitat. Jo espero que en el futur se puguin mantenir les ocupacions però que anem pujant en rentabilitats. Aquest seria un desig, un objectiu de legislatura molt important. El objetivo fundamental es atraer a un turista de mayor calidad y para ello considera fundamental la aceptación social de la importancia del fenómeno turístico.